Molt bona tarda a tots i a totes i benvinguts a Endollats, el vostre podcast de tecnologia per estar al corrent del dia a dia. Avui, un podcast molt especial. Em canso de dir aquesta frase, però realment avui és especial i és que és la primera vegada que tinc un tertulià amb mi, o més ben dit, una persona que entrevistaré, que no és ningú de la família, és una persona completament externa i que sap molt d'un tema i per això vinc a preguntar-li. Al meu costat, com podeu veure, m'acompanya el doctor Raventós i Puiggener. Com estàs, Francesc? Molt bé, i moltes gràcies per haver-me convidat. Estic a la vostra disposició per veure si podem transferir algun d'aquestes vivències que he tingut relatives a tota aquesta problemàtica de l'energia. Molt bé, començarem. El tema d'avui, sempre, com ja sabeu, és transició energètica, que és urgent i que és important, que aquest títol ve donat pel seu propi llibre, que és aquest d'aquí. Aquest llibre, al qual farem un sorteig més endavant. Estigueu al tanto, perquè l'anunciarem més endavant. Començarem ara breu amb la primera part d'aquest podcast, que és el problema. Però abans de començar amb el problema, m'agradaria preguntar una miqueta sobre el Francesc. És a dir, una miqueta sobre la teva vida, perquè la gent conegui qui ets. Bueno, doncs... Mira, podríem començar amb... Per què enginyeria? Per què enginyeria? Bé, jo penso que això t'ho planteges d'adolescent, Vas veient quines són les teves capacitats i el que tu desitjaries fer en aquesta vida professional, no? Llavors, molt d'hora, no és que sortís la idea d'estudiar enginyeria, sempre vaig tenir el dubte de si enginyeria o ciències físiques. No la vaig dissipar, aquest dubte, fins ben començada l'enginyeria. El que passa és que també em va passar que ben d'hora va sortir... em vaig mostrar un interès per les lletres. I aquest és un punt que el vaig anar madurant, conforme també resolir el problema d'enginyeria i no ciències físiques, que això em va costar els 2 primers anys d'estudiar ja enginyeria. Llavors vaig fer aquesta opció de no oblidar les lletres i a partir de tercer d'enginyeria vaig també estudiar primer de filosofia i lletres. Això és molt important perquè... No, és que és molt curiós perquè el meu pare també, que l'hem tingut molt sovint en aquest podcast, sempre ho diu, un bon enginyer també és filòsof. Sí, és veritat, perquè la filosofia jo l'he entesa sempre com quelcom pròxim a la vida. Sempre m'ha agradat que has de reflexionar sobre una realitat concreta i amb autocrítica. I la filosofia té això i l'enginyeria té això. El producte d'enginyeria, ahir no existia, és un invent, és una creació i vol que surti amb convenciment del qui l'està ideant, però també de l'usuari. I llavors tot això vol una mica veure aquestes inquietuds que tenim com a creatius i com a membres d'una societat que desitja una sèrie de coses. Llavors, si no tens present això contínuament, doncs el teu producte passa a ser una cosa potser un tant massa personal teu i massa... Sí. A mi, quan més tard he estat professor d'enginyeria, he acabat dient a l'enginyer el que ha de fer és resoldre problemes. I això és molt humà, és absolutament humà. I tens dret a resoldre'ls, de fet, com tu entenguis que s'han de resoldre. Si no ho fas amb autocrítica, si no ho fas amb convenciment, no arribes a bon port. Jo sempre he estat partidari que el rigor d'una anàlisi és funció del problema. Segons l'objectiu que tens d'aquest problema, de resoldre aquest problema, tu tindràs un rigor a unes coses i a unes altres. Si sempre haguéssim de ser 100% rigorosos, potser no avançaríem mai. I aquest és una mica el punt que jo crec que a mi em va fer decidir per l'enginyeria i no per les ciències físiques. Però, per no oblidar això, vaig
apuntar-me a fer aquesta carrera de filosofia amb un gran contingut de pedagogia, si voleu. En algun moment això es podia dir filosofia i ciències de l'educació, però bueno, I jo voldria fer-te una pregunta referent a com passes d'estudiar un doctorat, que el vas estudiar a Grenoble sobre enginyeria nuclear, bàsicament, que després, a continuació, va esdevenir en treballar en la central de Vandellòs, va ser? Vandellòs i Ascó. Vandellòs i Ascó, perdó. En el Departament de Seguretat. Sí, la major part del temps, sí. Com sorgeix aquest pensament de transició energètica? Com a curiositat teva, com a necessitat de la societat que tu creus que s'ha de dur a terme, o com a algo que veus al peu del canó treballant en aquestes centrals? Aviam, aquí puc contestar coses diverses. Jo sempre he tingut aquesta inquietud, i que la faig inquietud, diguem, humana, per dir-ho clar, no? Hi ha un exemple, un moment de la meva vida en què hi ha una cosa que se'n va dir el parón nuclear. A Espanya vam estar 2 anys pensant si s'havia de tirar endavant o no. Les centrals nuclears, l'energia nuclear. I llavors, com us ho podria dir? Això a mi em va servir una mica per dir si realment això no tira endavant, hi ha coses molt interessants en l'àmbit de l'energia, perquè l'energia té una connexió social gran. Us estic parlant dels anys 79, 81, més o menys, del segle passat, òbviament, perquè soc un tio del segle passat. Bé, llavors això aquest va ser potser el primer punt. Què va passar? Que molt més tard, quan ja vaig deixar l'enginyeria efectiva els primers 25 anys de la meva vida i passo a la universitat, sorgeix l'oportunitat d'entrar en un grup de tecnologia energètica, de docència de tecnologia energètica dins de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona. I aleshores, doncs, jo m'hi entrego, m'hi dedico, per bé que en aquell moment encara treballava, a vegades fem coses a temps parcial, jo encara treballava a Ascó concretament, i vaig començar a estar integrat també en aquest grup. Vaig rient, i vaig estar 16 anys. 16 anys a temps parcial, si voleu, perquè la meva activitat principal seguia sent nuclear. Però a temps parcial estava en un grup que parlava de la tecnologia energètica del punt de vista més d'enginyeria i de societat també, i d'usuari. No sé què li passa a la càmera, que de tant en tant se'ns va cremant. Crec que el sol va una mica boig, però bueno, no passa res. Sí, jo també he notat alguna... Sí, però l'important és l'àudio, si no et preocupis. Si faig algun gest que bueno, he notat alguna cosa. Sí, però... per això jo intento moure'm endavant a veure si m'agafa, però bueno, no et preocupis. Entrem directament, ja que hem parlat d'això, sobre el problema? T'interessaria entrar-hi? Sí, i tant. Llavors, jo, Francesc, la pregunta, la primera, tractant directament el teu títol. Primer de tot, quin és el problema? I un cop hem vist el problema, què és urgent i què és important? Molt bé. Bé, jo penso que aquí hi ha 2 idees a donar, que són les següents. Tenim a sobre un canvi climàtic. Aquest canvi climàtic pot ser catastròfic per tota la humanitat. I aquest canvi climàtic està relacionat amb l'alt consum que estem fent de combustibles fòssils, 80%. 80%, o sigui, l'energia que produïm, 80% prové de combustibles fòssils. De combustibles fòssils. I del fet que els climatòlegs ens han demanat que en 30 anys això ha de reduir-se a 0. Ens estan demanant això. Això és molt gros. És molt gros, i és més gros encara quan sabem que hi ha negacionistes. Hi ha negacionistes, persones que neguen, i que aquests negacionistes tenen la importància de la indústria nord-americana, per exemple, una indústria potent, representada en molts moments per l'anterior president, que fins i tot l'anterior president dels Estats Units havia arribat a dir que el canvi climàtic era un invent dels seus detractors, no? Sí. Bé, estem davant d'un problema gran, i aquest és el problema que s'ha de resoldre urgentment.
tenim només 30 anys per reduir a zero la producció de CO2 deguda als combustibles fòssils. El terme que he vist tant en el teu llibre, que és descarbonitzar. En efecte, descarbonitzar. Descarbonitzar l'atmosfera d'avui en dia. Exacte, aquest és el punt. Llavors, aquest punt... Això és la urgència. Això és la urgència. Això es confon amb una altra cosa, que veurem que té un parentiu. No hem de pensar que els qui confonen no estan al cas. No, els qui confonen tenen una raó de confondre. L'altre punt és la sostenibilitat de les nostres vides. S'ha d'assolir d'una manera rotunda. I què vol dir ser sostenible? Vol dir adequar el ritme de vida de la humanitat a la durabilitat del planeta i dels seus ecosistemes. Això són dues coses diferents. És curiós, són diferents i crec que és vital entendre la diferència. Esclar, una de les grans diferències és el fet de la seva urgència. Estem tractant una cosa urgent i una cosa important i correm el risc, si les confonem, de no resoldre l'urgent, perquè hi anirem amb les eines d'allò que és important i potser de fer malament allò que és important. Per què? Perquè allò que és important té relació amb la nostra manera de viure. I aquesta manera de viure ha de consolidar-se. Estem en portes estem dins d'una revolució tecnològica molt clara, gràcies a la digitalització, a la robotització i a la comunicació. Bé, tota aquesta revolució que estem començant a viure, hem d'adequar la producció d'energia no a com avui intuïm que ha de ser, sinó hem de muntar una manera, una adequació dinàmica, de manera que garantim que anem de veritat a la sostenibilitat. No n'hi ha prou en vendre productes sostenibles i en declarar-te sostenible. Ja ho veureu més endavant de la xerrada veureu que hi ha una cosa que en diem el consumisme que és crucial. Atacar el consumisme és crucial. No vull parlar-ne ara. És el punt que ve just després, o sigui, no et preocupis que l'atacarem en breus. Bé, llavors, esclar, ara concloent el tema aquest de... Són dos problemes, tenim dos objectius ecològics. Un d'ells, aturar el canvi climàtic i l'altre, adequar el nostre ritme. Deixem per la fase de la proposta com ens adequem. Com ens adequem això i com fem front a tots dos. De moment que quedi clar que són dos. Que són dos, l'urgent, que és descarbonitzar, i la importància, que és buscar la sostenibilitat en les nostres vides. Exacte. Anem a parlar ara, doncs, anem a deixar una miqueta la urgència de banda, mira que això no té gaire lògica, no?, perquè la urgència hauria de ser el primer, però anem a parlar de la sostenibilitat. I és que el punt que té molta importància amb aquesta sostenibilitat, que tu remarques molt en el llibre, és el consumisme que hi ha avui en dia en la sostenibilitat. Sí. Llavors, a mi m'agradaria que diguéssim, com definiríem el terme consumisme? És a dir, qui és consumista? Quin és el perfil de consumista? Clar, el fet és que la societat a la que estem és consumista. Completament. Sí, ho és, perquè a vegades n'hi ha prou en mirar com s'estructura la publicitat. Fins i tot alarmar-nos, perquè cada dia hi ha més coses que estan cobertes per que ens creiem que són gratuïtes i el que són pagades per la publicitat. Aquesta publicitat que ens ajuda a rebre un missatge cada dia més contradictori, no? Perquè la sostenibilitat ens demana que adequem el ritme de la nostra vida i per tant ens demana moderació, i en canvi la nostra cultura ens demana que siguem més ràpids que la competència, que produïm més de pressa i més bé i que empantem el consum. Aquest missatge és el que s'ha de resoldre. Productivisme i consumisme van relacionats? Sí, jo penso que sí. De fet, jo no estic fent una gran diferència entre tots dos. Quan dic la societat és consumista, és productivista. Llavors, el consumisme exactament, com està afectant a la nostra sostenibilitat? Jo ho entenc com que consumim molt, i a més la majoria són capritxos o coses innecessàries, en els processos d'aquest consumisme o en la producció, etc., es gasta molta energia i aquesta energia és el que fa
que no estiguem assolint aquesta sostenibilitat. És exactament aquest tema? Sí, aquest és el punt. Fins i tot només, a vegades, hi ha una forma molt senzilla, que és quan dius això m'ho portes a casa. Si t'ho compro, si m'ho portes a casa. Mirem una mica quina energia costa globalment fer aquest últim pas. És una situació que és de gastar més energia. En aquest cas és gràfic perquè és buscar un transport específic per al punt aquest. En trobaríem molts altres exemples en els quals a vegades un acabat atractiu d'un producte potser utilitzarà uns materials que volen una despesa energètica més gran. Llavors es reconduirà això, es reconduirà de manera que l'acabat atractiu del producte sigui també energèticament moderat. És una mica difícil, per això estem en una tasca difícil. Lluitar contra el consumisme és una tasca difícil. Però també jo entenc que, estant en la societat en la que estem, molts d'aquests consums que ens permetem són alhora també, es veuen com una mena de llibertat. Sí. Llavors, quan rebutgem el consumisme, en certa manera estem rebutjant per a algunes persones la llibertat, no? Parlaves, per exemple, d'un problema que també que afecta la sostenibilitat, que és l'aviació, que no té ningú tipus de restricció i que consumeix molt combustible fòssil. Però clar, per molta gent, si tu li preguntes, viatjar és llibertat. He estat treballant tot l'any i ara vull viatjar. Sí. Saps? Sí, esclar, el que passa és que jo a vegades em queixo de que a París 2015, per exemple, no s'hagués pactat res. No s'hagués pactat. Al moment estic d'acord que és molt difícil aturar l'aviació, però potser es pot pactar algun tipus de desenvolupament moderat o de limitació, de dir anem a lluitar perquè l'avió sigui per creuar els oceans i que per creuar els continents tinguem... Això ja és part de la proposta, Quan parlem sobre el transport, a la proposta sortirà això també. Ja hi tornarem. Ja hi tornarem, òbviament. Aprofito aquest petit moment abans d'entrar en el següent punt, i és que m'han preguntat pel directe que si ets pro-ciència i tecnologia en el sentit de creure que es trobarà una forma amb els anys d'estudi de revertir la situació, o penseu que no serà possible i hem de fer tot el possible ja? Aviam, la pregunta és profunda, per dir-ho, no? Perquè és que jo penso que és una barreja de les dues coses. Jo crec en la ciència, però no en què ens hàgim de permetre arribar a mantenir el ritme que tenim avui a Occident. Hi ha una dada que és important, que és que avui està demostrat que si volguéssim per tota la humanitat el benestar i el confort que avui tenim a Occident, el planeta és inviable. És simplement inviable. Llavors, sí, alguna cosa s'ha de fer. S'ha de creure en la ciència que millorarà tota aquesta adequació de ritme de vida en producció, però també hem d'anar amb la idea de que la moderació ha de venir en termes efectius. Ens hem de moderar. No vull anticipar-me, sé que després em preguntaràs pel transport. Moltes vegades no ens demanen que canviem de cotxe, ens estan demanant que organitzem la nostra vida amb menys quilòmetres. Sí, també és veritat. Ens ho estan demanant, això. Sí. Molt bé, anem a tocar un altre tema, que quan el vaig estar llegint amb el teu llibre em va sobtar molt, i és que no hi havia pensat mai, perquè clar, normalment una persona veu on està i el que té in situ, per dir-ho d'una manera. I quan es posa a pensar en la població en altres indrets del món, doncs se n'adona de diverses coses, no? I és el moment d'entrar en el sud global. El sud global, més o menys quins països diries que conforma? O sigui, països o continents, regions... Sí, no, esclar, aviam, el sud global, considerem sud global, abans se'n deien tercer món, però llavors algú hi va veure algun intent de vexació, no? Cosa que jo no l'he vist mai, però bueno, ja em faig el llenguatge que em proposen i endavant. Sí, són els països menys desenvolupats social i econòmicament.
Alguna d'aquestes àrees és molt evident, però també hi ha moments en què àrees de la mateixa Xina, que té una situació molt especial, doncs algunes de les seves regions és considerada encara subglobal. És molt diferent la sabana del desert o de l'Àfrica subsahariana, però en qualsevol cas una de les coses que passa és que les imatges del nostre confort i del nostre benestar arriben a aquests països. Llavors, en fi, no tenim dret a negar aquest benestar. Clar, o sigui, la qüestió és tant que el sud global es vol desenvolupar. Sí. I llavors, el dubte moral aquí en aquest aspecte és per què nosaltres els hi hem d'imposar una manera de fer quan nosaltres hem estat fent tots aquests anys malament? O quan ells també tenen el dret d'evolucionar o el dret de prosperar, i a vegades per fer això hauran de cremar algun fòssil, és clar que sí. Sí, jo crec que d'alguna cosa d'aquestes, això hi ha una estira i arronsa, com tota la vida. És obvi que hem de tenir molt present el sud global. L'hem de tenir molt present amb una transició energètica que vulgui de veritat arribar a bon port. Hi ha coses com el mateix protocol de Kyoto de l'any 97 que notes que hi ha algú que hi està pensant. El que passa és que moltes vegades no arriba fins al final. Parlo dels moments aquests en què es pot comerciar amb els drets d'emissió i, per tant, aquests països que encara tenen dret a emetre substàncies amb CO2 doncs poden vendre aquests drets i que aquests drets tenen una doctrina, s'han d'abonar per al país que recupera el dret, s'ha d'abonar en projectes de desenvolupament del país que el cedeix. I, per tant, aquesta és una doctrina bona. El que passa és que no tenim notícia que de l'any 97 cap aquí, que ja han passat anys, doncs això hagi tingut un èxit rotund. Potser ha tingut algun èxit. I aplaudeixo la doctrina, però això hauria de venir acompanyat de que tot aquest mercat d'emissions doncs es vegés clarament que cada un d'aquests països que ven drets acaba doncs millorant la seva infraestructura per produir energia o per viure, simplement per viure. Llavors, d'una forma resumida, què diries que és el problema del sud global? O sigui, el problema està en la seva manera de... O sigui, la seva ambició a prosperar i quins mètodes utilitzen per fer aquesta prosperació? Aviam, és que... jo en el llibre toco dos grans punts amb això. L'un és la controvèrsia que té un dirigent d'un país del sud global, que en algun moment, com que té damunt de la taula temes complexes i greus, en l'àmbit de lo que sigui, de la sanitat, de l'educació, de les vies de comunicació, del que sigui, doncs en algun moment donat pot escoltar-se una oferta energèticament bruta, per dir-ho d'alguna manera. I fins i tot en aquell moment, èticament, què faràs? Què li diràs en aquest cap d'estat que accepta seguir cremant fòssil perquè amb això resoldrà un problema d'hospitals i escoles, per exemple? Llavors, tot això vol dir doncs, que això s'ha de tenir present, s'ha de mirar que aquest sud global entri a formar part d'aquests països partidaris de la descarbonització, i això ens demana que aquests països siguem robustos energèticament i de forma descarbonitzada. O sigui, hi ha una cosa que ja no sé si estic en el problema o Bueno. estic barrejant coses, però la robustesa de la producció descarbonitzada és un trumfo important. És una cosa que s'ha de tenir present i que a vegades és poc tangible, perquè estem acostumats a raonar els problemes energètics, estem acostumats a raonar-los amb demanda i producció. Bé, demanda, producció, però jo hi afegeixo això, la descarbonització ha de ser robusta. No pot fallar. Exacte, en el món d'enginyeria és una paraula
que la fem servir. Molt freqüent, ara sí. t'ho parlo jo com a enginyer més madur que tu. Sí. Molt sovint tu planteges un problema i una solució a un problema i et diuen però això no és robust, no has pensat que davant de tal o tal eventualitat tindràs problemes, i llavors doncs tu com a enginyer has de baixar el cap i revisar el teu projecte i acaba fent una cosa més robusta. Doncs els descarbonitzats hem de ser robustos. Estic anticipant, crec que millor que ho digui ara. Sí, em sembla bé que ho diguis ara. Que necessitem activar producció renovable i nuclear mentre no es vegi el final del túnel. El primer problema, el problema de descarbonitzar és tan gran que hem d'anar a totes i per tant doncs, necessitem aquestes nuclears i aquestes renovables fins que no veiem que aquell 80 ha baixat a 8 o a 20. Perfecte. Aquest 80, per cert, és de tot el món, no? És de tot el món. No, vale, ok. Jo voldria començar a... he vist que hi ha unes quantes preguntes en el directe, les intentaré colar quan toqui. M'agradaria tocar el següent punt que tinc ficat aquí, que és per què algo tan quotidià com l'energia és tan desconegut? O sigui, és també una part del problema, que molta gent, quan parlem d'energia, és que ni es posen a pensar, senzillament encenen l'interruptor i pum, ja està, tinc llum. Però clar, no ens n'adonem de les conseqüències d'això. Doncs, bueno, esclar, jo durant molt temps he estat que les meves reivindicacions energètiques eren simplement que s'organitzés que es donés cultura energètica al ciutadà. Aquesta, per mi, encara és una de les importants. Una de les coses importants que hem de fer és això. Perquè l'energia és complexa, té unes particularitats intrínseques, pot ser mecànica, tèrmica, pot ser elèctrica. Bueno, es transforma, sí, es transforma, però amb dificultat, i quan en alguns casos amb dificultat i en alguns casos de forma molt simple. Per tant, això s'ha d'explicar. S'emmagatzema amb molta dificultat, moltíssima dificultat. Correcte. Llavors, hi ha unes quantes coses d'aquesta energia que s'haurien d'explicar al gran públic. Jo això ho he defensat sempre. Hi ha hagut iniciatives tímides, d'explicar, de parlar d'aquestes coses. No han arribat massa lluny. Esclar, si haguéssim d'entrar ara en la crítica dels que en algun moment han bloquejat això, no sé si és el lloc. Sí, en algun moment és veritat que iniciatives d'aquestes doncs, no han anat gens lluny. Vull donar cultura energètica al poble. I dius, no t'avalis. No t'avalis, sí. No t'avalis. Bé, doncs... anem a entrar a l'últim punt del problema. Jo sé que, ja repeteixo, estic veient unes preguntes aquí. Després, quan fem la pausa, les respondrem. O sigui, una part del problema que tenim aquí, que no ens deixa que la proposta corri tan ràpidament, és que tu has dit, per exemple, que la transició ha de ser ja i ha de ser usant renovables i nuclear amb robustesa. Però en aquest moviment se t'ajunta el negacionisme de l'antinuclear. Sí. Llavors, com afecta això? I m'agradaria també, en el llibre ho fas, jo crec que des del meu punt de vista, d'una manera exemplar, que és identifiques els diversos tipus d'antinuclearisme, però si aquí jo et donés una miqueta de freestyle, o sigui, una miqueta de... et deixo desenvolupar com tu vulguis, què diries en aquestes persones antinuclears? Aviam, esclar, l'antinuclearisme neix arran d'uns determinats accidents. Llavors, què passa? Esclar, jo he treballat, doncs això, 40 o 45 anys en l'àmbit de la seguretat nuclear, la meva recerca ha estat en aquest àmbit, i són moltes les coses que s'han fet. I una de les coses que me n'adono és que rarament les grans millores en seguretat que han tingut les centrals doncs s'ha fet públic, s'han fet públiques aquestes grans millores. Això em dol. Si hi ha un article de fa 2 anys deu ser, no? L'article d'ara? D'ara, sí. El d'ara, que parlo del... De fet, parlo que el ciutadà té dret a l'assòssec.
No vull entrar de si hi ha lleis que obliguen el govern a produir l'assossec del ciutadà. No vull entrar, no és aquest, no estic criticant el govern per criticar-lo, però jo veig que molt poc s'ha fet. Puc posar l'exemple de Fukushima, però sóc prou gran per posar-vos l'exemple de 3 Mile Island, si voleu. Però és que ni a 3 Mile Island l'any 1979, ni a Fukushima el 2011, els guanys que es fan amb seguretat arran de l'accident, quan hi ha un accident, doncs què passa? Que s'analitza en profunditat, es crida a un analista d'accidents, com ara jo. I normalment no és un, sinó... Tot un equip. Tot un equip. O tota una sèrie d'equips internacionals. I llavors s'acaba dient, doncs, bueno, Fukushima va fallar tal cosa i tal altra. Què podem fer amb els nous dissenys i què podem fer amb les centrals existents? I pels nous dissenys es pensa una cosa i per les centrals existents se'n pensa una altra. Llavors no solament es va aquí, sinó que es demana que s'implementin aquestes millores tant l'un com l'altre i a totes les plantes del món, a totes les centrals del món. Escó va fer canvis després de Fukushima, arran dels estudis de seguretat que es van fer després i es van fer tenint presents els escenaris que suggeria Fukushima. Bé, tot això va portar uns canvis que es van portar a la pràctica i el 2013 tant Escó com Vandellòs eren una mica més segures que el 2011. O sigui que realment aquestes notícies... Ens agrada molt, això com a societat, explicar catàstrofes, que les notícies surtin catàstrofes, però després... sobretot en aquest cas, quant a les centrals nuclears, després de cada incident, totes les centrals del món s'han vist modificades amb una millora de seguretat perquè aquest incident no torni a sortir. No torni. I de fet és que així seria. Una inundació que inundés Escó o Vandellòs, el que sigui, un tsunami que vingués sobre Vandellòs, doncs avui no tindria efectes nefastos. És obvi que aquí doncs, hi ha una sèrie d'anàlisis que es fan i que, aviam, per les plantes, per les centrals existents, per dir-ho ràpid, tot va a una cosa que es diu el manteniment del focus fred després de l'aturada del reactor. Aquest manteniment avui es pot fer d'una manera flexible, portàtil i relativament fàcil. No solament això, sinó que la posta en marxa d'aquesta refrigeració s'entrena un cop a l'any o 2 cops a l'any. L'equip es té, no s'ha d'anar a comprar amb helicòpter com van fer els japonesos, van anar a agafar un helicòpter i se van anar a comprar un focus fred. Bé, aquest és el tipus de coses, però aquest tipus aplica a moltíssimes coses. No en va, doncs, una persona com ara jo pot haver dedicat 45 anys de la vida a estudiar aquest tipus de coses, que moltes vegades va per estudiar les ramificacions que poden tenir, les bifurcacions que tenen l'esdevenir d'un accident. Estem fent un petit incís en l'energia nuclear, perquè com bé ha comentat en Francesc, és una energia que, si volem tractar amb urgència el tema de descarbonitzar el planeta Terra, l'hem de tenir molt present, perquè sí, les renovables ajuden, però ara per ara el que més necessitem, si volem substituir tot aquest consum que tenim actualment, la manera més senzilla seria fer-ho mitjançant nuclears. I, en aquest cas, hi ha molt àmbit d'antinuclearisme. Sí. Per això estem fent aquests incisos i també, si em permets, m'agradaria molt que en el llibre hi ha un moment que comentes un tema que m'agrada molt que es diu combustible usat. No parles de residus nuclears. Exacte. Parles de combustible usat. Podries explicar una miqueta més què vol dir això? Costarà una mica més, perquè és un concepte... Sí, de fet, m'ajuda una mica les legislacions nord-americana i francesa, que són diferents. Quan nosaltres tenim un combustible, urani, òxid d'urani dintre del reactor, el tenim doncs, una sèrie d'anys, i quan el traiem, la legislació francesa n'hi diu combustible usat i la legislació nord-americana n'hi diu residu
radioactiu d'alta activitat. Fixeu-vos, només hi ha la denominació, estic intentant fer una mica de comunicació. Sí. Tot això explicat a l'aula doncs tindria alguns matisos de rigor, però bàsicament és això. Per què hi ha aquesta diversitat? Quins eren els plans dels creadors d'aquesta tecnologia quan va començar en els anys 60 i 70 del segle passat? Bé, doncs resulta que primer hi havia una primera generació de reactors, com ara els que tenim, com ara Vandellós Escó, que anaven a produir energia i anaven a produir també doncs, a usar un combustible, i aquest combustible, després d'haver estat en aquest tipus de reactor, se'n aniria amb un altre tipus de reactor, que jo em prenc la llibertat en el meu llibre de dir-n'hi reactors recicladors de combustible usat. De fet, el nom és un altre, se n'hi pot dir breeders, se n'hi pot dir reactors ràpids, se n'hi pot dir sobregeneradors. Aquest altre s'havia de construir, si es van construir 400 reactors en el món del primer tipus, després hauries d'haver construït una quantitat important de recicladors de combustible. Però no se'n van construir dos. No se'n van construir 400. Per què dos? Doncs perquè hi va haver un canvi legislatiu a Nord-Amèrica. Aquest canvi legislatiu no va tenir lloc a França. Aquests dos reactors es van construir a França. Bé, què pretenien aquests dos reactors? Doncs agafar aquest combustible usat en la primera generació i, gràcies al disseny d'aquests reactors, doncs convertir-lo, seguir traient energia. Fixeu-vos que quan un element combustible surt d'escó i queda ja inservible, encara té el 90% d'energia que l'estem llançant. Per què l'estem llançant? Doncs pel canvi legislatiu que hi ha a Nord-Amèrica. Té una lògica, no vull ser ara tampoc un exagerat en la denúncia del fet. Per què? Doncs perquè és clar, aquests reactors els primers produeixen plutoni. El plutoni s'ha de separar. Si hi ha molts reactors, això ha de ser una fàbrica de reprocessat. Aquest reprocessat tractaria tots aquests materials, l'urani romanent, el plutoni, tot el que s'ha generat, i llavors el reconduiria per formar uns elements combustibles vàlids per als recicladors. Òbviament, vigilar aquestes fàbriques de reprocessat, vigilar del punt de vista de que cap material d'aquests, que militarment sembla que tenen un profit, entre cometes, és complicat. Llavors el legislador nord-americà va dir: és tan complicat que ho prohibeixo, i aquest combustible, que encara que tingui el 90% d'energia encara allà, el fico en una cova. O sigui, bàsicament, dit d'una manera fàcil, és com si els pavellons aquests on guardem el combustible usat, si nosaltres el reprocesséssim, aproximadament un 90% d'aquest combustible usat el podríem tornar a fer servir. Sí, els números aquests els hauríem de precisar. Sí, els hauríem de precisar. Els hauríem de precisar, hauríem de veure, però hi haurien dues coses. Aprofitaries més l'energia, d'una banda, i d'altra banda, el residu final tindria una vida més breu. Perquè avui són dos els grans problemes. Primer, que perds molta energia, deixes d'extreure molta energia, però el segon punt és que aquell residu estarà allà per centenars o milers d'anys. Llavors, el disseny d'aquests segons reactors era pensant en reduir el temps de refredat també d'aquest. Tot això és una cosa que en aquells moments estava... hi havia projectes endavant, en els finals dels 70, i a finals dels 70 hi va haver aquesta legislació. També entenc la legislació aquesta, o sigui, entenc la por que podia sorgir d'aprofitar aquest reprocessament per guardar el plutoni i fer armes bèl·liques. Però vist des d'un altre punt és una llàstima, perquè podríem minimitzar residus o reaprofitar-los d'alguna manera. Exacte, les dues coses, sí. És una llàstima, però bueno. Doncs molt bé, algú més a dir del problema? D'aquest de residus? No, del problema en general. Algú que se'ns hagi escapat? Que se'ns hagi escapat del...
Bé, no, doncs... No? No, diguem que ja entrarem a la solució.